La Romeria del Cristo de la Salut del Palmar. Estem celebrant el 50 aniversari. Són 50 anys d'història, però també 50 anys de tradició, 50 anys de fe i 50 anys d'amor per esta pedania i també d'esforç comú, no? D'esforç comú de tot el poble del Palmar. És una festa molt tradicional, una festa en què participa moltíssima gent, no sols del Palmar, sinó d'altres pedanies de València, també la ciutat de València, de fora de València, i jo crec que ha sigut un èxit de participació i estem molt contents en com s'ha desenvolupat tota la romeria i ara anem a acompanyar al Cristo a l'església per acabar la festa.